Abans de començar la... Abans de començar la roda de premsa... Abans de començar la roda de premsa, el propi Leo Messi vol dirigir-vos unes paraules i després començaríem amb aquest torn de preguntes, que seria una per mitjà, dieu el vostre nom i el mitjà al qual representeu, i després recordar-vos que després de l'acte, quan acabi la roda de premsa, hauríeu d'abandonar aquesta sala, ja que es volen fer unes fotografies privades amb el jugador i exigiríem la vostra absència durant uns minuts. Moltes gràcies per la comprensió i adeu, si estàs aquí, si vulguis, queda més lluny. Gràcies.